la Sala Privat de Mataró va acollir a la cantant Amaia Montero, que després de la seva etapa dins de la banda La Oreja de Van Gogh va venir a presentar les cançons del seu primer disc en solitari de títol homònim. La cantant d'origen basc va fer les delícies d'un públic que va omplir la sala i que va estar cantant durant tota l'actuació. En total van poder escoltar una quinzena de temes plenes de lletres romàntiques i tornades pop que han caracteritzat la seva carrera des dels seus inicis. El secret de l'eterna joventut és lluitar cada dia per millorar el món. És crear i oferir serveis que millorin la vida dels altres. El secret de l'eterna joventut és buscar i donar solucions als que arriben, als que marxen, als que comencen, als que es consoliden, als que tenen somnis, als que prenen decisions. Aquest és el secret de la nostra joventut. Caixa Laietana. Esperit jove. Experiència provada.